Molt bon dia a tots. Hem començat un nou curs i per fi podem estar junts després de tants mesos. Tot i les mesures de protecció, és molt important poder tornar a l'escola. Evidentment, és un curs especial. No ens havíem trobat mai haver d'entrar esglaonadament a l'escola, prenent la temperatura, portant mascaretes i desinfectant a totes hores. El Covid ha modificat la manera d'anar a l'escola i també de com vivim. Estem davant un important canvi en la manera de pensar i de fer les coses. Estem aprenent, més que mai, a viure el present. No podem saber quan hi haurà un nou confinament o on farem la classe demà. Estem aprenent a ser molt flexibles i adaptables a la situació que vivim i també, més que mai, a gaudir de cada moment. És un bon moment per valorar què ens aporta aquesta situació, per tal que sigui una bona ocasió per ser positius, per créixer i per millorar. És un bon moment per aprendre a viure sense pors, per potenciar les qualitats humanes, per ajudar-nos i posar-les al servei de la comunitat, família, companys, amics, professors. És un bon moment per viure amb passió tot el que fem. Avui millor que ahir, demà millor que avui. L'equip directiu i l'equip de professors us desitgem molt bon curs. Hi havia una vegada, en un país molt proper, un virus que era conegut amb el nom de coronavirus. Aquest virus, com tothom que porta una corona en el cap, volia conquerir el món i com que no tenia cames, l'única manera que podia fer-ho era anar saltant de persona en persona. Van venir els homes i les dones més forts del món, o més ben dit, els homes i les dones que es creien els més forts del món, però cap va guanyar el virus perquè aquest era tan petit que sempre sabia com esquivar els cops. I si és tan petit, com el podem guanyar? Va començar a dir tothom. Molt fàcil, va dir un nen que passava per allà. Aquell nen és tots els nens i nenes i que en aquest conte simbolitza el sentit comú, una característica humana que costa i que sovint anem perdent quan ens fem més grans, igual que la capacitat de veure la boa en el conte del Petit Príncep. Si no té cames, va dir el nen, nosaltres som les seves cames. I si ens quedem a casa, el virus no podrà seguir avançant. I avançarem sense lluitar, que és la manera on es guanyen les lluites més importants de la vida, va afegir el nen, deixant tothom ben bocabadat. I així va ser, com tots els nens i nenes es van quedar a casa i els més grans vam aprendre una mica de sentit comú de tots els nens i nenes d'aquell país. I així va ser com tothom va tenir temps de llegir El Petit Príncep i entendre'l. I així va ser. I ara toca cantar, com sempre el nostre cant d'entrada, això sí, aquest any des de la classe. L'Estranya Primavera és una cançó que vam fer en el confinament i que hem adaptat avui per fer un petit homenatge als pares perquè, com bé diu la cançó, ho van fer molt bé, amb la feina, sense escola i amb la casa del revés. També és un homenatge pels nostres avis i manifestarem mitjançant la música el nostre desig d'abraçar els companys perquè, com bé diu la cançó, ni res, ni cap virus canviarà que som humans. Soc petita, no invisible, tinc orelles i ho sento tot. Les notícies, la incertesa i la teva por. Cada dia és un nou repte i els meus pares ho fan prou bé. Amb la feina, sense escola i la casa de
deixat que aquest cop no se'ns oblidi massa aviat. I és l'estranya primavera que ens ha deixat cap per avall. Per això ara vull que em diguis que ens en sortirem plegats. Cuidarem de la terra, de les plantes i animals. Serem sota un cel més estrellat. Tornarem a anar a l'escola, a abraçar amics i companys, perquè res ni cap virus canviarà que som humans. Som un tot, som la terra, som el vent i som el mar. Cada dia surt el sol per algun costat. Ja fa uns dies que hem començat el curs i per fi ens tornem a veure amb els professors i els companys. Tot i que ja sabem que és un començament de curs realment únic, mai havíem viscut un començament com aquest. Hem passat una temporada estranya i molt difícil. Tenim la sensació d'haver viscut un mal somni. Tots recordem aquell 14 de març en què de cop i volta ens van dir que havíem de deixar d'anar a l'escola i que només serien 15 dies, però malauradament no va ser així. Hem passat per un confinament on hem trobat a faltar moltes coses, especialment veure físicament els amics i els familiars. Però el temps ha passat i les persones són molt capaces de superar qualsevol repte, per molt Covid-19 que sigui. I aquí estem. I la nostra escola, igual que totes les escoles del món, ha sapigut plantar-li cara al virus de la millor manera que sap. Hem tornat a les classes, als aprenentatges, a la cultura, a les imatges, als sons, al companyerisme, a l'emoció que sentim els professors quan podem fer el millor que sabem, que és acompanyar els més petits perquè es converteixin en els més grans. Perquè estem plens d'il·lusió, de ganes, de responsabilitat, de mesures de seguretat, de mascaretes, de gel hidroalcohòlic i de cançons, d'experiències, de ganes d'escoltar i de que ens escoltin. Tenim moltes ganes de començar i, sobretot, continuar aquest curs. Per altra part, es tracta de la mateixa experiència de cada any, amb alguns ingredients que no canvien. Tenim moltes coses noves per aprendre. També tenim personetes que tenen ganes d'aprendre aquestes coses. Tenim professors carregats d'il·lusió, disposats a fer emergir dels alumnes el seu potencial. I per últim, famílies que comparteixen la tasca de formar i fer créixer integralment homes i dones. Hem tornat a l'escola, que serà la casa on conviurem durant 9 mesos, i ara mateix és el que més desitgem, que el curs 2021 es normalitzi i que el puguem fer des de setembre fins a juny. Per això ens trobem avui aquí tots plegats. La situació que estem vivint no ens permet venir tots junts a l'església com ho hem fet sempre, per celebrar plegats al principi de curs, però res no ens impedeix estar avui amb Jesús, encara que d'una manera diferent. I sabeu què? A Jesús no li importa el lloc des d'on li demanem les coses. El que és realment important és que confiem en ell i li expliquem tot allò que ens preocupa i li demanem amb el cor que les coses millorin i tornin a ser com eren abans. Volem començar el curs al teu costat, Jesús, agafats de la teva mà, amb la teva força. Així, segur que tot anirà bé. Tot i que tots sabem que avui estem aquí principalment per demanar pel nostre curs escolar, tindrem en el nostre record aquelles persones que han mort per al Covid-19, que al cel hi siguin. Senyor, sé que tu estàs al control de tot.
que davant l'incertesa d'aquests moments tu ets l'únic del que em puc fiar. En la teva força, sabidoria i pau descansa la meva ment cansada. Dóna-li força, creativitat i coratge als professors. Dóna'ls-hi el valor necessari per vèncer qualsevol dubte i por. Dóna'ls-hi creativitat, sentit de l'humor i unitat per ser més forts cada dia. Als pares, concedeix-los la confiança a l'escola i als professors que cuidaran i protegiran la salut dels seus fills. Preguem avui per tots i cadascun dels nostres alumnes perquè més enllà del seu desenvolupament personal i intel·lectual puguin fer tot el curs amb salut. Preguem. Les professores anaven a fer un repàs del que tot allò que havia trobat a faltar en el confinament, allò que avui bancs, l'escola, els professors, l'estudi, el joc. Aquesta sensació que he tingut, just no he tingut si m'he pensat bé. Aquesta sensació, una vegada que vaig faltar els companys, si no ens hem recordat de gravar temps, i també ens ha trobat a faltar. Vull fer aquells treballs, doncs podríem també refer aquest moment, aquesta absència que ens ha trobat a faltar, en aquest moment, doncs, que la salut vull resar a la nostra. Si el pot alçar, és un patx alçat, acompanyat, que segons ell va fer, o aquest any, si no s'ho és. Escoltem tot seguit la pregària que un alumne de segon d'ESO, la Martina Viver, cantarà a Jesús demanant-li en nom de tota l'escola que el curs 21 sigui bo. Com diu la pregària que ens acaba de cantar la Martina, demanem a Jesús que aquest curs sigui bo. Només volem tornar a gaudir les coses que ens han fet feliços. Coses simples i senzilles que sempre han estat present de la nostra vida escolar i que fins ara no hem valorat, senzillament perquè les hem perdut. Des d'infantil fins a batxillerat, escoltarem ara les coses que trobeu a faltar i que li demaneu a Jesús poder-les tornar a recuperar. La pregunta és, què hem perdut? Trobem molt de falta agafar-nos les mans
I nos agradaria molt. Ha fet 4 de falta. Invertir a un viatge. Sisè A, trobem a faltar poder compartir l'esmorzar amb algú que se l'hagi deixat a casa. Per això demanem a Jesús poder tornar a compartir. Trobem a faltar a veure-la a la font. Els nens de tercer A demanem a Jesús que s'acabi la pandèmia, perquè una de les coses que hem perdut ha sigut veure la cara de la gent i el seu somriure, perquè ho trobem molt a faltar. Sisè C, trobem a faltar la piscina. I per això li demanem a Jesús que arregli tot això i podem hi anar de nou. Els nens de primer A volem tornar a compartir les joguines. Els nens de quart A demanem a Jesús que fer petons als amics, a la gent, perquè fa moltíssim no podíem fer-ho i encara no ho podem fer. I també la segona cosa, que s'acabi el virus. Jesús, t'oferim això perquè tenim moltes ganes de tornar a tocar instruments. Els nens de segona tenen moltes ganes per tornar a fer el festival aquí a l'escola i esperen que aquest virus se'n vagi i podem pujar aquest any a l'escenari. Ens toca reflexionar sobre què hem perdut i deixat enrere des de la interrupció d'aquest virus. Els adolescents vàrem ser els grans oblidats. Durant el confinament ens van privar de sortir al carrer, de fer excursions, baixar a la platja, pujar al turó d'en Serra o apropar-nos fins al nou delta de la Tordera. El virus ens va prendre la primavera i els aniversaris del març, abril, maig i juny. Els cartells al carrer ens deien que tot passa, que tot anirà bé o que ens en sortirem, però ben mirat no estem segurs que aquests missatges diguessin la veritat. Vam aparcar les relacions entre nosaltres, els concerts, les festes i sortides nocturnes i celebracions de cap de setmana, sense poder quedar amb les amigues, els amics, la parella o la família, sense el contacte d'aquells que estimem. I tot això a nois i noies que ens passàvem el dia fora de casa. Només quedava silenci. Amb l'arribada de l'estiu i les escalades semblava que, a poc, recuperàvem la vida i la normalitat. Però aquesta nova normalitat també ens ha deixat fora de joc. I a més, famunt de tot, algú ens ha fet culpables del que no som. Mentre que si es podia agafar trens desbordats de passatgers, autobusos plens o es permetia l'arribada de turistes en massa, nosaltres ens hem quedat sense colla, sense cantar o ballar. Ara, a l'escola, ja no podem anar sols de classe en classe, sempre amb cura d'allò que toquem. Ja no podem compartir. Ens han tret el calor de les abraçades, de les carícies i els somriures. Ens han tret el contacte i la mascareta ens tapa els somriures. Però som tossuts i la veu no ens l'han pres. Per això cridem contra aquest món al revés.
Si les crisis actuen com a dinamitzadores de canvis, aquests ens ha de servir per canviar-ho tot, per canviar el món. Hem perdut la llibertat d'anar a veure els nostres avis i familiars. Hem perdut la llibertat d'estar i gaudir amb els amics. Hem perdut la llibertat de viatjar i d'anar a llocs nous. Hem perdut la llibertat d'anar en bicicleta. Hem perdut la llibertat d'abraçar-nos i fer-nos petons. Hem perdut la llibertat de ser com som. Durant aquesta quarantena hem perdut un munt d'oportunitats. Per això volem representar la nostra idea amb un marc de fotos buit. Aquest simbolitza totes les coses que ens hem perdut. Entre d'altres, poder mostrar el nostre afecte cap a amics i familiars, la possibilitat de crear uns records que mai oblidarem, però també el poder ajuntar-nos per consolidar aquesta classe amb la que tants moments divertits en passem. Els alumnes de quart d'ESO A sentim que hem perdut moltes coses, però una que ens ha fet molta ràbia és perdre els moments de convivència, a les excursions, sortides, colònies, i el pitjor encara està per arribar, quedar-nos sense l'estar de la neu. Per això, preguem perquè la situació actual canviï i poder tenir un futur millor, més clar, estable i prometedor. El curs de primer de batxillerat A, amb el confinament, ha perdut, entre d'altres coses, experiències. Quina mena d'experiències? Experiències com ara viatges programats que et permetien desconnectar, conèixer món i retrobar-te amb amics i familiars. Tot plegat per gaudir d'unes merescudes vacances, després d'haver passat un llarg període d'angoixa, que ens havia privat de la llibertat, la felicitat, les abraçades. Aspectes que sovint no valoràvem, però que ens ha permès prendre consciència de la situació i obrir els ulls a aquesta nova realitat. Gràcies pels vostres treballs de reflexió a totes les classes A. Ens ha quedat molt clar quantíssimes coses hem perdut. Aquest és el motiu
el que ara tots plegats resarem el Pare Nostre, la pregària més important de la religió cristiana. Pare nostre que al cel estàs, sigui el teu nom santificat, vingui a nosaltres el teu regne. Facis la vostra voluntat, a la terra com al cel es fa. Escolta la pregària, oh Pare nostre. Pare nostre, Pare nostre, Pare nostre, Pare nostre. Gràcies per donar-nos el pa, perdona tot el que no fem bé. Jo també perdonaré als altres. Lliure'm de tota temptació, lliure'm del mal que hi ha en el món. Escolta la pregària, oh Pare nostre. Pare nostre, Pare nostre, Pare nostre, Pare Sí, és evident que hem perdut moltes coses, totes les que acabeu de demanar. Però també és cert que tot aquest temps ens ha fet aprendre i valorar moltes coses del que som capaços i d'altres que hem vist que hem de millorar. Dintre de tot el dolent, hem de ser generosos i saber agrair els canvis pel nostre bé. Aquest ha sigut un temps d'altre tipus d'aprenentatges, aquells que ens serviran per tota la vida, aquells que no s'oblidaran mai més. És el moment de veure les reflexions que heu fet des d'educació infantil fins al batxillerat sobre la pregunta: què hem guanyat? Els nens i nenes de segon B pensem que hem guanyat creativitat, perquè quan estàvem a casa li donava moltes voltes al cap i creava moltes coses. I li demanem a Jesús que quan s'acabi aquesta pandèmia que la creativitat no s'acabi mai. Durant el confinament, la balança ha augmentat en els quilos del nostre estómac i, proporcionalment, la nostra experiència emocional ha augmentat de tal manera que hem après eines que ens ajudaran a superar els problemes en el futur i durant el nostre últim curs. En conclusió, aquesta pandèmia ens ha ajudat a millorar la nostra experiència vital de la mateixa manera que la nostra massa corporal. Els nens de 6è B creiem que hem guanyat compromís amb la societat i demanem a Jesús que després d'aquesta pandèmia seguim així. Hola, me dic Nua i soc de primer B. En el confinament hem estat molts de dies a casa i nosaltres hem après a cuinar, a fer esport.
hem guanyat? A la família. Passar molt de temps amb la família! Els alumnes de Cinquè B creiem que hem guanyat hàbits higiènics i esperem que després d'aquesta situació pandèmica seguim així. La pandèmia ens ha fet guanyar ordre. Els nens i nenes de quart B creiem que no només a la pandèmia hem perdut coses, sinó que també creiem que hem guanyat coses, per exemple, el domini de la tecnologia. Hem après a valorar el temps amb la família i amb els amics. La classe de segon B dona les gràcies perquè de l'experiència del confinament ens hem donat temps per pensar en nosaltres mateixos, estimar-nos i acceptar-nos com a éssers complets. Aprenem de la vida a créixer, a millorar sense que ens afecti l'opinió dels altres i que ens influencia les nostres vides per saber potenciar el millor de nosaltres. I amb aquesta pregària volem dir que hem guanyat amor propi. Els nens de tercer B estem agraïts encara que estiguéssim en pandèmia perquè hem après moltes coses i una d'aquestes és que hem après el llenguatge per als ulls, per saber si estem somrient o enfadats. Nosaltres hem guanyat cuinar. El dia 14 de març ens van confinar i el món es va parar. Des d'aquell moment fins ara podríem dir que hem perdut més que guanyat. Això ens ha fet aprendre altres situacions que són i han sigut importants, com el ser més responsables, autònoms i hem pres consciència de moltes situacions que abans donaven per fetes o per insignificants. Ara més que mai valorem tots aquells moments amb les persones més estimades i tenim més cura d'elles, especialment de les més grans. Se'ns han despertat sentiments d'agraïment, de solidaritat, de recolzament, d'afecte, però sobretot hem pogut valorar millor el nostre temps, donant-nos la gran oportunitat de poder reflexionar, aconseguint així conèixer-nos molt més profundament a nosaltres mateixos. Des de la classe de quart d'ESO B volem compartir aquest missatge més positiu de tota aquesta terrible situació, perquè no tot han sigut pèrdues, sinó també un gran creixement interior. En aquest confinament hem pogut passar bons moments amb la nostra família. També hem pogut provar i menjar nous plats. I fer-nos companyia mútuament. I hem pogut jugar amb les nostres mascotes. Signal fire
A primer B ens hem adonat que el confinament ens ha portat a reforçar el vincle que tenim cadascú amb el nostre jo intern. Com a conseqüència d'això, hem començat a veure les connexions amb la gent que més estimem d'una altra perspectiva. Ens hem adonat de la importància d'aquestes. Hem pogut observar aquests fils transparents que ens mantenen lligats, però que no sempre ens cau l'oportunitat de veure'ls. Gràcies també a totes les classes B per les bones reflexions que heu fet de les coses positives que ens ha portat aquesta pandèmia. Acabem aquí la nostra especial celebració i ho farem amb un cant d'esperança. Esperança, una de les paraules més escoltades en els últims 6 mesos. Un dels valors més importants que podem desenvolupar. Sabeu per què és important tenir esperança? Perquè si tenim esperança, mai perdem la fe. Tampoc ens deixarem portar pel desànim quan les coses no van com haurien d'anar, com passa ara mateix. No podem perdre mai l'esperança. Avui, tota l'escola ens hem reunit per demanar-li a Jesús que ens ajudi i estic segura que ell ens ha escoltat. Tant de bo tinguem tots, alumnes, pares i professors, un curs tranquil i sobretot amb molta salut. De tot cor us desitgem a tots un bon curs. Ha arribat el moment del nostre cant final. Acabeu de sentir els membres de la pastoral com ens han dit que l'esperança és l'últim que hem de perdre, i així serà. Hem escollit la cançó Color d'Esperança, però com que cantar és molt difícil amb la mascareta, vam pensar que una bona idea seria fer-la amb llenguatge de signes. I també seria un homenatge per totes aquelles persones que volen cantar i no poden. Aquest vídeo està fet a primària i els cursos de P4 i P5 d'infantil. P3, pobrets, queden exclosos perquè estaven en l'època de l'adaptació. Desitgem i demanem que l'any que ve aquesta celebració sigui a l'església, com ha de ser. Un petó molt gran i que tinguem tots un bon curs. Sé que hi ha en els teus ulls tan sols al mirar, que estàs cansat de rodar i rodar i caminar, fent voltes sempre al mateix lloc. Sé que les finestres es poden obrir, canviar aquest aire depèn sols de tu, t'ajudarà, que val la pena un cop més saber que si es lluita voler és poder, treure's les pors ara, llançar-les a fora
és lluny.